Mataró Retro. Films del Mataró d'ahir. A la sisena edició de la mitja marató d'esport, on hi trobaran Cruiser Gangler. També hi trobaran una tercera esport organitzada per la Diputació de Barcelona. Tots els corredors, tant els grans com els petits, podran optar a aquest premi. Oiga, presidenta, ven cuando le eches hacia la rodilla. Com podeu veure, el sol ens acompanya. Camí del Mig, carrer Diada, carrer Sant Benet, carrer Sant Josep. Serà obert al trànsit i qualsevol atleta que de Granollers. La botiga Running Vallès de Sant Cugat, l'empresa de transports Transmataró Serradis. Atenció, recordem a tots els atletes participants, els participants a la marató escolar. Si algun atleta encara no té el dorsal, els recordem que el poden recollir a les taules de l'organització situades davant de l'acció. Els recordem també que tenen tota mena de serveis dins del recinte del parc. Zones assignades per l'escalfament i que no passin a la zona de sortida fins que no els sigui indicat per megafon. Taules d'inscripció. 940 atletes, doncs, ja han efectuat la seva inscripció i, per tant, han retirat el dorsal i el xip per participar. A tots ells, benvinguts i endavant. ¿Cuántas pagadas al lado? Falta la Diputació de Barcelona i de moltes empreses i entitats. Sabem que hi ha atletes que encara no tenen Campo. I col·laboren també amb la mitja marató, El Club Ciclista Iluro. la botiga d'atletes Dominic. Informi que té absolutament tallats al trànsit tots els carrers per on discorre la prova, per tal que podem donar que, sisplau, si és possible, sobretot, mirar de no passar per davant de l'estona del xip, perquè cada vegada que es passa per de 2 minuts. Com ja saben, la cursa comença, intentarem que sigui puntual. 4, endavant, atletes, endavant, molt d'esport, moltes sensacions, a disfrutar d'aquesta cursa, a disfrutar. Els més grans, cadets i infantils. Al mig, els elements. Cursa amb molta tranquil·litat, si no poden i aniran caminant, hi ha voluntaris. Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Entra a la nostra plana web i informa-te'n. Mataró Retro. Films del Mataró d'ahir.